Bona vesprada, soc Teresa Hidalgo. Aquest és el meu llibre, Ni falda ni pantalons, i per ajudar-vos a passar un bon dia de Sant Jordi vaig a llegir un fragment de les definicions introductòries d'aquest llibre. El fragment que parla de la identitat dels infants. Anem a la pàgina 23 i diu així: la identitat personal és la percepció que un infant té de si mateix. És la consciència de ser quelcom i algú. És més que un conjunt de dades adquirit a través de l'experiència personal tant externa com interna. Són aquells trets que defineixen i caracteritzen l'infant. Són aquells trets que doten de genuïtat i originalitat tots els seus pensaments, tots els seus actes, a través dels quals l'infant es reconeix a ell mateix i espera que els altres també ho facin. La identitat personal comença a desenvolupar-se alhora que la personalitat i la consciència, quan l'infant ja percep de manera conscient la presència de les altres persones i la seva mateixa, quan percep que hi ha un món exterior i a més té el seu propi món interior. Quan pren consciència que pertany a aquest món on desenvolupa un rol determinat i quan comprèn que viure és relacionar-se amb la resta de participants del joc social, quan és capaç de processar allò que representa l'entramat social. Per tot això, és absolutament necessari que els infants cresquen i es desenvolupen en un ambient de cordialitat i respecte, on impere una moral basada en el sentiment d'amor, que reconega i valore totes i cadascuna de les diferents identitats personals, que consideri la diversitat humana com un valor afegit a la nostra dignitat, de manera que se l'eduque aprenent a respectar totes les persones i totes les idees, perquè tots som lliures i iguals en drets. A més, tots som importants i necessaris per al joc social.